hoy en día prácticamente el 80% de un cliente que entra en concesión entra ya o bien preguntando por un vehículo eléctrico 100% o algo híbrido enchufable. Porque bueno, está el tema de las emisiones, las pegatinas y bueno, la serie de ventajas que empiezan a tener con entrar en zonas de bajas emisiones y todo esto, y sobre todo clientes que en el día a día se tienen que desplazar a la zona de trabajo que están pues dentro de la población y demás, pues tienen que moverse con este tipo de vehículos. Potser que falta una mica d'impuls per part de les autoritats, de les empreses elèctriques i bueno, una mica d'ajuda de manera que el client pugui tenir més accessible un vehicle elèctric. S'està preguntant cada cop més per vehicle híbrid i elèctric i podem demostrar amb números. A final del 2020 es van vendre al voltant d'uns 800 vehicles híbrids i elèctrics, doncs, bueno, cada cop més amb el nou model, amb l'EQA, sí que és veritat que també està tenint una bona oferta, el preu també és molt assequible i sí, la veritat que molt bona acollida. El moment actual en el sector de la mobilitat elèctrica el veig in crescendo, veig que tot el tema del govern s'està implementant i està ficant grans ajudes amb ell i veig que serà el futur.